El títol d'aquesta taula rodona és la carrera professional i aspectes laborals. Òbviament tots els temes de les 5 taules rodones són importantíssims, però aquest jo m'atreviria a dir que és el més important, perquè al cap i a la fi qui forma el sistema, no perquè jo sigui el moderador, sinó perquè qui forma realment el sistema de recerca són les persones que fan la recerca i les persones que la gestionen. Per tant, el sistema de selecció, contractació, avaluació, promoció és absolutament essencial per tenir un sistema de qualitat. Tots estem d'acord que el sistema funcionarial, contràriament al que el nom indica, no funciona. I per tant cal un altre sistema totalment diferent. Hi ha molts models, hi ha llocs en què es fa molt bé, però com ja s'ha dit repetidament, les característiques del sistema català són especials, hi ha aspectes bons que cal mantenir, i per tant s'ha de trobar el sistema millor per al nostre sistema. Per tant, avui és un primer intent d'entrar en aquest debat i per això hem seleccionat persones que poden aportar idees interessants, hem cregut. Tenim l'Elies Molins, que és professor d'investigació a l'ICMAP i és president de l'Associació de Personal Investigador del CSIC. Parlarà del tema de la carrera professional en qualitat de membre de la Federació Mundial de Treballadors Científics. Després tenim en David Block, que és professor d'investigació i ICREA al Departament d'Anglès i Lingüística de la Universitat de Lleida, i ens parlarà de la carrera acadèmica i investigadora des de la perspectiva d'un investigador en humanitats, que té tota una problemàtica específica, com tots sabem. Després tenim la Genoveva Martí, que és professora d'investigació i ICREA al Departament de Lògica de la Universitat de Barcelona, tot i que actualment aquest curs acadèmic està de professora a la Universitat de Western Ontario, al Canadà, i té una llarga experiència com a investigadora i docent en universitats i centres del món anglosaxó, als Estats Units i al Regne Unit. Per tant, ens explicarà una mica com funciona aquest sistema, comparant-lo amb el sistema que hem de patir actualment. Finalment, el Jaume Bertranpetit és catedràtic de Biologia de la UPF, és líder del grup de recerca en Biologia Evolutiva i Sistemes Complexos i des del 2007 és director d'ICREA i l'hem convidat precisament per això, perquè ens parli de l'experiència del programa ICREA i quin futur té. Em recordo que quan vam celebrar l'aniversari d'ICREA ens van fer un exercici de com vèiem ICREA en 20 anys i que diguéssim com ens agradaria que fos ICREA. Ell va dir que li agradaria que ICREA ja no existís perquè ja no fos necessària. Bé, anem a començar doncs amb l'Elies Molins. Bon dia a tothom, gràcies per la invitació. Com que tenim només 10 minuts, doncs m'han demanat que parlar una mica del tema aquest de carrera professional i aspectes laborals. Evidentment és un tema amplíssim i aleshores doncs m'he guiat una mica per fer uns quants punts. Jo crec que simplement obrirem temes més que no pas discutir-los. El sistema de... Això és com una mica d'introducció, però no cal insistir més en que necessitem la recerca i crec que aquest és un punt que tampoc és gaire nou del que s'ha dit ara, és que el que necessitem és que l'activitat sigui continuada. El pitjor que ha anat passant en el sistema de recerca són les grans oscil·lacions. Va entrar en el PSOE en el govern, va treure 20.000 beques predoctorals, la gent se'n va anar a fer el postdoc a l'estranger i després no sabíem què fer-ne i llavors s'han quedat a fora i d'això hi ha molts exemples. Algèria va fer un gran programa de beques postdoctorals i no va tornar ningú i això que tenen un sistema universitari fortíssim amb una quantitat de gent a la universitat en aquest moment enorme, però vull dir, s'ha de pensar tot el sistema des de bon començament i dimensionar-lo en funció del país i amb el que podrem fer d'aquí uns quants anys. I això és un esforç important. Perquè després passa el que passa. Ens queixem que la gent ha de marxar, que no està en bones condicions. I la recerca, com s'ha parlat aquí, és una tasca a mitjà i llarg termini i per tant necessitem que la gent pugui treballar en unes condicions en què sàpiga que d'aquí 5 anys podrà seguir fent el que fa. I això també és un aspecte laboral important, perquè depèn de la condició laboral, si una persona té un horitzó de 3 anys, doncs farà una recerca d'un tipus determinat. Si una persona té un horitzó més llarg, i això també s'ha de tenir en compte a les avaluacions, un diu, si em puc plantejar fer una recerca de llarg abast però que potser els primers resultats interessants sortiran d'aquí 5 anys. I això el sistema ha de ser capaç de detectar-ho i de saber detectar i seguir d'una manera sensible com evoluciona una línia d'investigació. I aquí he posat algunes quantes idees de les que soc una mica obsessiu, no? Dic que no m'agrada gens això que anem a inventar coses, a mi m'agrada més no copiar, però sí adaptar el que fan els altres països, no? I tenim aquí Espanya, i jo estic en el CSIC, i no a vegades anem a canviar-ho tot, no? Anem a canviar-ho tot, però escolti, però és que això potser no funciona, no? I una altra idea que es parla molt sovint, és dir, no anem a copiar el sistema nord-americà. Jo també crec que la idiosincràsia nostra és molt diferent i per tant aquestes coses portades directament evidentment no funcionen. Podem aprendre molt dels sistemes de fora però també hem d'aprendre quina és la nostra manera de funcionar i a vegades és molt diferent la d'altres països. I també que a vegades aquesta obsessió per l'excel·lència a mi també em preocupa, no? Només parlem de l'excel·lència, però l'excel·lència no vol dir que fitxem uns quants gent molt bona i després o se'n van o no creem el caldo de cultiu perquè generi prou gent bona aquí, que també és un concepte que a vegades em fa una mica de por, no? Tot el tema de la formació i de la incorporació al sistema. Això és el tema Young Researcher. De fet, tenim una comissió a la Federació Mundial només dedicada a això. Hem fet simposis dedicats a això. I fins i tot fa pocs anys vam participar a la creació de l'European Union of Research Staff Associations i a la International Consortium of Research Staff Associations. I fins i tot perquè us feu una idea, l'associació de postdocs nord-americana en aquest moment representa més de 60.000 persones perquè hi ha el gran fenomen de la precarització de la recerca a tot el món. Els investigadors estan en un projecte i quan s'ha acabat el projecte se'n van al carrer. I potser aquesta no és una bona manera però que realment en el món avui dia és una de les que cada vegada predomina més. Un altre aspecte, només un punt dintre el tema Young Researcher, i és un punt que s'ha insistit molt i que també se'n pot parlar molt. Un doctorand, tot i que no és doctor, però si està dintre un projecte està treballant i per tant ha de tenir un contracte laboral. No et diré res més. Tots estem més o menys relacionats amb la recerca i per tant quan parlem d'aspectes laborals i parlem de carrera investigadora hem d'entendre quines són les tasques. No cal que en aquest entorn expliqui quines són les tasques, però les tasques són relativament àmplies. Pot ser o no, depèn del grau, més vinculació o no amb la docència. Però després hi ha tot el tema del desenvolupament, creació, innovació, disseny de projectes i el seu dia a dia. Però a més els investigadors, els universitaris, els metges han de participar també en el funcionament de la seva institució i això en el CSIC, per exemple, hem tingut una progressió negativa. Quan es va fer el primer reglament del CSIC a la democràcia hi havia persones elegides dintre totes les escales de l'organisme, en el comitè científic assessor i fins i tot un representant del personal científic a la Junta de Govern. Això també va ser molt maco al començament, però als governs aquestes coses no els agraden i ho van retallant perquè, clar, el president del CSIC tenia un representant científic a la Junta de Govern i un representant dels tècnics, i tenim més representants tot i que estiguin en minoria, doncs són empipadors, aquests senyors fan preguntes, qüestionen moltes coses i avui dia hem arribat a una situació en aquest moment en què el CSIC no té cap representació a cap estament, a cap nivell, i que les juntes d'institut ja no són simplement informatives. Jo recordo les primeres juntes d'institut als anys començaments del 90 que duraven moltes hores, hi havia batalles, no? I bueno, i tal, i per això, i com ho farem això, i tal. Vull dir, les juntes són molt suaus, no? Perquè simplement s'explica el que es fa i prou. Aleshores, bueno, que volem un sistema còmode on tot ens vingui fet, o volem que la gent s'involucri en el funcionament, i això ho fa molt farragós, però crec que és l'única manera de funcionar, i a més en un entorn com el nostre ha de ser així, és més complicat, però per mi és l'únic que és vàlid i que la gent se sent participant de la seva institució. Avui dia els investigadors joves fan la seva recerca i no saben ni on treballen, ni saben com funcionen. Com dic, hi ha moltes tasques que hem de tenir en compte que poden fer els investigadors, i jo crec que han d'assessorar els poders públics, han d'assessorar les ONGs. Són papers que potser no estem gaire assumits, però per exemple des de la Federació Mundial ens hem adonat que és molt important col·laborar amb les ONGs. Participem en els fòrums mundials d'ONGs perquè, clar, les ONGs tenen unes idees ecologistes molt maques i tal, però a vegades diuen coses que no tenen cap sentit. Per tant, estem participant nosaltres dintre els fòrums d'ONGs per fer-los veure que sí, que aquesta idea tan ecologista, tan maca, està bé, però que s'ha de portar d'una manera correcta científicament i d'una manera viable. A vegades no només les il·lusions porten, s'han de buscar la manera de fer-ho d'una manera correcta. Un minut, hauríem d'anar... D'acord, gràcies. Una altra cosa que volia mencionar és la declaració de... Si estem pensant en marcs i en aspectes laborals, doncs hi ha la Declaració de Drets dels Treballadors Científics, que és de l'any 74, perquè en el seu moment no se va fer massa publicitat, però en aquest moment s'està reformant i es vol donar un nou impuls. De fet, és molt important perquè la recerca es fa a nivell internacional, que també els estatuts, la mobilitat dels investigadors, ja comença a haver-hi països que tenen visat científic, hi hagi facilitat de moviment, hi hagi mobilitat, i també és important que hi hagi un moviment associatiu, i això jo crec que aquí ha sigut poc. A França hi ha 2 sindicats d'investigadors, a altres països també. A Espanya jo sóc l'únic representant dintre la Federació Mundial, tot i que hi ha altres federacions, i jo crec que és important que també hi hagi un moviment associatiu que aquí, doncs, que jo conegui, hi ha sigut poc. Això seria una mica els objectius de l'associació. Perdona, és que hauríem de tallar, perquè serem... Sí, bueno, espera. Només en l'aspecte salarial, doncs això no hi entraré, però simplement l'evolució del sou d'un investigador quan entra en el CSIC. Es veu que la tendència... Hem anat desvaloritzant aquesta carrera al llarg del temps. I, bueno, hi ha molts estudis sobre això, fins i tot estudis científics sobre la comparativa dels salaris a diferents països i la seva evolució. El nostre s'ha caracteritzat sobretot per un poc creixement, o sigui, amb un nivell d'entrada adequat, però que després té una poca progressivitat, com pot passar en altres països. I aquí simplement una llista de la quantitat de coses que podríem estar discutint, alguns basats en el model d'estat, perquè és la política d'overheads que pot fer que els centres no funcionin, que la política de contractació sigui tan garantista que sigui molt difícil contractar algú, etcètera, del qual ens queden oberts per si algú vol seguir-ne a parlar després. Gràcies. Moltes gràcies. Em sap greu, però és que si no acabarem molt tard. Dono la paraula al David Block. He d'apretar aquí. Gràcies. Quan el Joan es va posar en contacte amb mi per participar aquí, dubtava una mica perquè no sabia si era una persona més adient per venir aquí. Primer perquè estic parlant en nom de les humanitats i no em situo en termes de només humanitats, potser en ciències socials més. També pensaven que la qüestió de sobiranisme, no em veig com a sobiranista estrictament, però sí que una persona molt preocupada per el futur de la recerca a la universitat aquí a Catalunya. També pensava que podia aportar una nova variant de català, que no s'ha sentit fins ara, i que això podria ser interessant per a alguns que estan assistint avui. Jo miraré una mica des de la meva òptica personal, o sigui, les meves ocurrències, pensant en aquest tema, també des d'una visió bastant personal, i començaré pensant en el temps, i el temps referint la temporalitat, diguem, de ser acadèmic o ser investigador. Si jo miro la meva experiència, jo vaig viure els primers 22 anys als Estats Units, després vaig venir aquí i vaig passar 18 anys, i després realment vaig fer la carrera acadèmica després, a partir dels 40 anys, vaig acabar el doctorat als 39, i vaig anar a Londres i vaig treballar a l'Institut d'Education, Universitat de Londres, i després vaig tornar aquí el 2012 a ICREA. I pensant en això, al llarg dels anys anant a congressos em trobava coneixent gent de ciències socials i humanitats que havien fet el doctorat, o sigui, havia fet el grau, el màster i el doctorat, i ha acabat als 27 anys, per exemple, amb el doctorat. I jo comparava sempre aquesta situació amb la meva. No sé si no sentia un cert remordiment, potser que havia d'haver acabat les coses abans, no ho sé. Però després pensava en les vivències que té una persona que, sobretot en el camp de l'educació, que és on treballava a Londres, que hi ha molta gent que treballa en escoles molts anys abans de fer un màster, fins i tot, o sobretot fer un doctorat. I jo el que volia plantejar, el tema seria quines diferències, o si s'haurien d'obligar la gent, com diuen de la classe política, ningú podia estar en política tota la vida, haurien de treballar en la vida real. Doncs no sé si els acadèmics també els haurien de dir això, treballar en una cosa fora. No sé si això funcionaria molt bé. Però, de tota manera, és interessant també tenir en compte com treballem més i més anys, progressivament. Jo vaig a congressos i em trobo amb gent de 75, 80 anys que segueixen, i aleshores, no sé, pensant en un estudiant que vaig tenir a Londres que volia acabar el doctorat abans dels 25 anys, i jo li vaig dir: per què tens tanta pressa? Perquè potser acabaràs treballant fins als 80, no? I això no ho sé, ja es podia plantejar, no sé si és una cosa molt seria això. Però sí que hi ha la qüestió de la personalitat de la persona que es fica en el món acadèmic. I se m'acudeix tornar a una distinció que va fer mig en broma Isaiah Berlin, que era letó, filòsof, i parlava de la diferència de dues maneres de pensar o plantejar problemes en el món, plantejar la recerca, si vols, entre els guineus i els eriçons. I els guineus, potser és gent que canvia de tema cada 2 per 3, van d'aquí, van allà, i l'eriçó sempre està així, cavant, i sempre està fent la mateixa cosa. I jo pensava molt en això, que potser em situaria més com a guineu, canviant de tema, no cada any, però de tant en tant. No sé si això és una manera de suïcidi acadèmic, de vegades ho penso, perquè la falta de continuïtat, no hi ha una total falta de continuïtat, però sí que de vegades estàs fa 5 anys, el que estava fent és bastant diferent del que estic fent ara. Però crec que hi ha una qüestió aquí, que si els sistemes que s'estan implantant en les humanitats i ciències socials primen molt més a l'eriçó que al guineu. I això estic pensant en maneres de quantificar l'activitat acadèmica, per exemple, i això s'havia esmentat abans. I també si realment es valora això d'evolucionar cap a temes molt diferents, en qüestió de 5 anys o qüestió de 10 anys. Això ho dic sense deixar de reconèixer que hi ha molts avantatges d'agafar un tema als 25 anys i estar treballant en aquest mateix tema durant 40 anys, sobretot per profunditzar. I és una mica el model de recerca de pou. Tens un pou i l'altre, potser el guineu, és un camp que està movent sempre per allà. Però és una reflexió, i no sé com posar-ho pensant en el futur de la recerca a Catalunya. No estic parlant d'enginyeria social, que s'obligaria, per exemple, la primera cosa que he dit, la gent a treballar en el món real abans d'entrar al món acadèmic, ni estic dient que s'hauria de fer filtracions d'eriçons i guineus cap aquí. Però crec que sí que és interessant pensar en quines són les persones que entren al món acadèmic i per què. Un punt més seriós seria pensar en la qüestió que qui pot arribar a ser investigador, qui pot arribar a ser acadèmic. I aquí entrem en la qüestió del sistema d'educació en general. I el que jo vinc observant aquí, sobretot des que vaig tornar el 2012, és que si jo vaig parlar a la Universitat de Barcelona, o sobretot on treballo jo, a la Universitat de Lleida, i miro les cares dels estudiants, sobretot de grau, jo veig molt poques cares, diguem, immigrants, o sigui, molt poques cares de fills d'immigrants, i això està, la meva obsessió està recolzada per recerca que demostra que s'està recercant i mirant, investigant aquesta qüestió, dic, i veient que els percentatges de fills immigrants que entren a la facultat és bastant inferior que el que seria la gent, per falta d'una paraula, autòctona, no? I això jo crec que no s'ha mencionat fins ara, però parlant de la part personal de la investigació és una cosa bastant digna d'investigació i bastant digna de consideració per part del món polític. I al món anglosaxó o al món anglòfon sempre s'ha parlat des de fa molt temps del terme widening participation, o sigui, ampliació de la participació, i jo crec que s'hauria de tenir això en compte cara al futur de la recerca a Catalunya. També hi ha qüestions de classe social, que és un tema que jo estic treballant molt els darrers anys, i crec que també és una altra cosa de widening participation, de l'ampliació de la participació que s'hauria de tenir en compte. I de fet, ara mateix estic començant a pensar en un projecte que seria la confluència de classe social i també ser fills immigrants. I crec que és un tema que volia posar. Una última cosa, que potser un minut, que al nostre món de ciències socials i també d'humanitats es parla molt de les disciplines i de treballar d'una manera interdisciplinària, i es valora molt. Encara que si presentes un projecte europeu has de posar una casella dient que vols que l'envien a un panel aquí o un panel allà, que sempre està identificat per categoritzacions de sempre. Però com que jo no em veig, jo em veig una mica en el món de les llengües, per exemple, també l'economia política i moltes altres coses, estic pensant que si realment es practica aquesta interdisciplinaritat, es parla molt d'això, però si es practica, i no és qüestió de reunir 5 o 6 persones, un geògraf, un sociòleg, un economista, un lingüista, i dir, bueno, treballeu junts i això serà treballar d'una manera interdisciplinària, perquè el que es veu moltes vegades en reunions així és que la gent es queda amb el seu, o diuen coses com soc sociòleg, o com a sociòleg penso això. I crec que... Perdó, ja fa 10 minuts. Doncs sí, jo crec que si prenem en sèrio això, doncs hem de... Gràcies. Em sap greu haver-vos interrompre. Bé, ara té la paraula la Genoveva Martí. Sí, la... On tens el ratolí? El ratolí el tens tu? Sí, el ratolí el teniu tu. Sí, no puc fer res. Molt bé, ja entro directament en el tema, no explicaré perquè em sembla que aquest és un tema important, la qüestió de la contractació del personal que fa recerca, centres de recerca i universitats que són intensives. Aquest sistema que tenim aquí és el sistema anglosaxó, és el sistema que jo conec, però és el sistema en el que jo m'he mogut sempre des del principi fins al final, fins a la part de dalt de tot. És el sistema, això està molt simplificat, és molt esquemàtic, és el sistema que s'aplica a Estats Units, a Canadà, Austràlia, Nova Zelanda, no és solament el sistema nord-americà, s'aplica també als països nòrdics, a Suïssa. I volia explicar una mica més aquest sistema i per comparar-lo també amb el sistema hispànic, que és el que hem viscut aquí. Com veieu en aquest sistema, aquí a baix de tot tenim unes pilotetes blanques que són tota la gent que es presenten quan surt una plaça inicial en un departament o en un centre de recerca. Hi ha una competició molt forta, hi ha un comitè de contractació que decideix quina persona es queda a aquesta plaça. Normalment a aquesta persona se li dona una plaça que és temporal, depenent de la universitat, depenent del centre de recerca, depenent del país. Aquest contracte temporal pot durar entre 4 i 6 o fins i tot 7 anys. He posat aquí assistant perquè aquesta és la terminologia que s'emplea als Estats Units i a Canadà, també s'emplea al Regne Unit. Al Regne Unit no hi ha 3 categories, al Regne Unit hi ha moltes més. Aquesta persona té un contracte personal, quan s'arriba cap al final d'aquest contracte hi ha un comitè que revisa la seva docència, si ha fet docència, i la seva recerca. Es busquen cartes d'avaluació de la recerca, es llegeix la recerca, no es fa això per qüestions numèriques de quants punts tens i quants punts deixes de tenir. Això implica que els comitès... No solament és molta feina fer, jo he fet algunes i és molta feina perquè t'has de llegir una porció molt substancial de la recerca, explicar en què consisteix i explicar per què és important. Si la persona aquesta passa el barem, llavors se li fa un contracte permanent. Si no el passa, la feina se li acaba i deixa la institució i ha de buscar una altra feina. No hi ha cap cas de persona que no passi aquesta primera barrera que es quedi dintre de la mateixa institució. Quan la persona aquesta ja ha passat, té un contracte permanent, hi ha diversos tipus de contractes permanents, als Estats Units, a Canadà, és amb tenure, el qual només vol dir que si et fan fora de ser per una causa, la institució ha d'argumentar que té causa. En els Estats Units cada any es destenoritzen aproximadament de tot el sistema un màxim de 50 persones. I això inclou la gent que han fet alguna malfeta. Com podeu imaginar, avui en dia als Estats Units les qüestions de sexual harassment són molt serioses, són gent que potser s'ha demostrat que han plagiat, hi ha alguns casos molt petits en els quals és gross incompetence, la gent que ni es presenten a donar classe ni han escrit una sola paraula des del moment en què van arribar a tenir tenure. És difícil destenoritzar en una persona, jo diria que és quasi bé tan difícil com expedientar amb un funcionari, però es fa si cal fer-ho. Una vegada que si tot va bé, estàs en aquesta situació permanent, arriba un moment en el qual la persona ha continuat investigant, ha continuat fent la seva recerca i la seva docència i se'l va promocionant fins a l'escala superior. I aquestes revisions sempre es fan per comitès. Llavors, jo el que voldria assenyalar són una sèrie de coses sobre aquest sistema que em sembla que són bastant importants. Primer de tot, observeu que no hi ha cap barrera en el mercat inicial de presentació en un lloc de treball. No hi ha acreditacions, no hi ha ante facto barreres. La gent es presenta i hi ha els comitès que decideixen si poden tenir la plaça o no la poden tenir. Una segona cosa que volia dir sobre aquest sistema és que si s'implantés aquí, els comitès... A mi em semblaria que això seria molt important que els comitès tots tinguessin presència internacional. Som un país petit i som un país on tothom es coneix, tothom coneix tothom. De fet, presència internacional, països que apliquen aquest sistema com Finlàndia, Àustria, tenen representació internacional en els comitès de contractació. I això ens porta a un tema que és molt important. Com deia, som un país petit. Si hem de competir internacionalment, hem de ser avaluables internacionalment i això significa que hem de trencar un mite i és el mite de l'idioma. De vegades sento una cosa que a mi m'esparvera i ho sento dir encara, que és que la recerca a Catalunya es fa en català. Això no és veritat. La recerca en Catalunya, si és de primera línia, s'ha de fer en llengua franca i la llengua franca en aquests moments és l'anglès. Una cosa és escriure una poesia en català i una altra cosa és a investigar sobre la poesia catalana. Aquesta és una cosa que em sembla molt important i que em sorprèn que encara hi hagi resistència en aquesta qüestió. Una altra cosa sobre aquest sistema que em sembla també molt important és que observeu que tots els passos i tots els comitès són per peer reviewing. I com deia abans, no és una qüestió de punts. L'última cosa que vull observar sobre aquest sistema és que fixeu-vos que hi ha molta competició a l'entrada del sistema, Però a les promocions, és a dir, a la promoció de temporal a permanent i a la promoció de permanent pujant per les escales, no hi ha competició. Hi ha el comitè que decideix si la persona es mereix aquesta promoció o no se la mereix. Però no hi ha competició, el qual no vol dir que no sigui molt difícil passar totes aquestes barreres. Per exemple, els números no són massa significatius, però l'Associació d'Universitats Americanes va fer uns estudis últimament i en el cas del pas de temporal a permanent la taxa d'èxit és aproximadament del 53%. És a dir, a tot el país la meitat de la gent que estan en una institució al cap de 7 anys no obtenen tenure. Aquests números no signifiquen res perquè la variació és tremenda, perquè ningú assumeix que totes les universitats siguin iguals. Hi ha universitats on només obtenen tenure el 20% i n'hi ha on l'obtenen el 70%, que això és un altre dels mites hispànics, em sembla, que totes les universitats són iguals. Ho dic això perquè em sembla que és molt important que la carrera no es fa de forma competitiva, només és al principi. Si comparem això amb el sistema espanyol, de vegades surten naturalment places de nova creació a nivell permanent, a nivell de associat, a nivell de full professor, i en aquests moments, en el moment de l'entrada, sempre hi ha competició. En el moment de la promoció no hi ha competició. Ja només el barem. Si comparem això amb el sistema espanyol, hi ha una cosa que és molt interessant, i és que el problema és que el sistema espanyol, si el mirem com és sobre el paper, és brutalment competitiu. Perquè en el sistema espanyol cada un dels passos de la carrera investigadora i acadèmica es fa per competició. És a dir, hi ha unes acreditacions que ja filtren una sèrie de gent, però quan es passa, com si diguéssim, de la plaça temporal a la plaça de titular, es pot presentar qualsevol que estigui en el mateix nivell del cuerpo. I és una cosa molt curiosa, que és un sistema molt competitiu. A mi, jo quan el miro sobre el paper, em sembla pràcticament impossible que hi hagués col·laboració científica, perquè cada una de les persones que estan en el teu mateix nivell és, en principi, un competidor. És molt curiós que el sistema sigui tan competitiu perquè sabem que en la realitat el sistema aquest, veieu que les coloraines són diferents perquè clar, la persona que entra, que és la vermella, després competeix amb una pila de gent i potser passa o no passa i és una que és blava que vet a saber si és la mateixa que la vermella o no. I quan arribes a la promoció final de catedràtic es presenta un titular però vet a saber si això el treu un altre de fora que també pot competir. En la realitat del sistema espanyol acaba sent així. De vegades es presenta algú, però tens una persona que entra i que és la persona que acaba promocionant. És a dir, és un sistema que sobre el paper és molt competitiu, però fins a límits que a mi em semblen tòxics, però que en la realitat acaba sent un sistema que és reconegudament, mundialment, fonamentalment endogàmic. Estic dintre del temps? No, però si vols... Fora, tenia una altra cosa, però ja sortirà. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, i per acabar, dono la paraula al Jaume Bertranpetit. A mi m'agradaria posar alguns punts de reflexió sobre la carrera professional i aquests punts els podríem començar veient-ho amb una perspectiva àmplia. Encara no fa gaire temps, en una reunió on hi havia uns alts funcionaris del Ministeri que se'n cuida de recerca, es varen dir, i venia d'una llarga reflexió, la següent frase, diu: si bien el sistema catalán con ICREA los centros es exitoso, no deja de ser una anomalia del sistema. Clar, dius, si és exitós, per què ha de ser una anomalia? Doncs perquè no fem que l'anomalia sigui el sistema. En comptes de dir d'apartar això, doncs fem-ho al revés i fem que això sigui el sistema. Quin sistema? El segon punt vindria d'una reflexió que tots heu sentit d'altres persones, perquè a l'Andreu Mascolell li agrada fer-la, però penso que és important i sobretot des del punt de vista més aviat sindicalitzant que hem tingut abans, penso que és important que fem una reflexió de per què volem excel·lència. D'acord? I aquesta és la frase de l'expresident de Harvard que diu una cosa molt senzilla. Si creieu que l'excel·lència és cara, proveu la mediocritat i veureu. És a dir, el que estic intentant dir simplement és que el sistema, quan funciona, és perquè dintre d'aquest sistema s'ha pretès, s'ha buscat casos d'excel·lència. I aquests casos d'excel·lència sabem com funcionen, sabem quins són. Abans el Jordi Alberg ens n'ha citat un, el Cosmos, un cas fantàstic. Jo crec que no podem marxar d'aquí sense haver citat, per exemple, l'ICFO, la primera organització número 1 de física del món. No en tenim més, això. Això és més que el Messi, família. Llavors, per què, si tenim això, no podem pensar com podríem fer, perquè el Cosmos i l'ICFO, veure ja com ho podem fer per expandir-ho pel sistema? Doncs som-hi, és l'únic que hem d'intentar fer. Veure com han funcionat aquests grups, veure com ho han fet. No hem d'inventar gaires coses noves, però és que ja tenim la llavor de com això s'ha fet. Perquè d'exemples, ara n'he citat 2 per nom, però en podríem citar uns quants més, d'acord? Vull dir, de memòria en citaria uns quants, no? Els químics de la Rovira, els enginyers químics de la Universitat de Girona, etc. No? Vull dir, serien... S'han creat, doncs continuem i tirem-ho endavant. És a dir, agafem aquesta idea de que en recerca hem de pretendre fer recerca de frontera i per això necessitem excel·lència. Intentem atraure'n el màxim possible. No hem de tenir por de tenir un Barça d'11 mesis, no hem de tenir por, no els tindrem pas, però si en tenim un i els altres són d'un nivell quasi Messi, és quan guanyarem els Champions. És quan tindrem que aquesta recerca és altament productiva, altament visualitzable a nivell internacional, i aquesta és la recerca que ens donarà una gran quantitat de sortida cap al món productiu, cap al món social, cap a tot arreu. Per tant, el que hem de fer és intentar posar el màxim esforç per aconseguir l'excel·lència, per aconseguir la recerca de frontera. Per tant, i seguint amb el que hem dit abans, es necessita un marc legal que ho permeti. Aquest marc legal que ho permeti, què ha de fer? Estem parlant de la carrera científica, doncs ha de buscar una manera que puguem realment buscar, contractar, retenir els millors investigadors que vulguem tenir i que aquesta manera de buscar-los la puguem expandir. És a dir, mirem en quins casos com es fa aquest reclutament. Podem mirar el cas de l'ICFO, mirem el cas d'ICREA, mirem quins resultats tenen, això en els webs respectius ho teniu, dels indicadors d'èxit, mirat, per exemple, mireu doncs quina quantitat de projectes de l'IRC obté cada una d'aquestes institucions. I veureu que del conjunt d'Europa, a Catalunya tenim de les 3-4 més exitoses de tota Europa. Doncs anem a veure aquest sistema com funciona. Llavors, el funcionament del sistema, en el fons, com a carrera científica, el més important és que no hem de parlar de carrera investigadora. Personal. La carrera investigadora, evidentment, que ha d'existir, però no per agafar una persona, agafar-lo de la mà i dir ara fas el doctorat, després faràs un postdoc, després seràs un junior PI i després seràs PI. Això poseu el nom al darrere que vulgueu, podeu posar agregat i catedràtic o el que vulgueu, és a dir, aquests 4 punts, sinó que aquests 4 punts han d'existir, però per cada un d'aquests hem d'intentar sempre i en tots els casos trobar els millors. I aquesta serà la manera en què no tindrem el problema de fugida de cervells, perquè aquests cervells que marxin molt bé, però hem de ser capaços de fer-los tornar. Però en igualtat de condicions d'altres cervells que no han sortit d'aquí, sinó que han sortit d'altres llocs que potser són millors o que pel país poden resultar millors. En definitiva, el problema no és tant una fugida de cervells, sinó veure si el sistema és capaç d'aportar sobre el nostre sistema d'universitats i recerca els individus que seran els que ens portaran aquesta recerca al màxim nivell. Per tant, vol dir que a l'hora de fer doctorats, a l'hora de postdocs, a l'hora d'aquests joves PIs que serien la primera vegada que es tindria això, que es pot tenir un nom d'agregat o pot tenir un altre nom, i un senior PI, que pot ser un catedràtic, per exemple, en cada una d'aquestes parts hem d'aconseguir sempre una excel·lència que l'hem d'anar a buscar allà on sigui. En definitiva, el que estic proposant és simplement la manera que ja estan funcionant els centres que han demostrat que tenen un èxit important. I en aquest èxit important el que veiem és que això és exportable. És a dir, la manera que ho ha fet un d'aquests centres és una manera exportable als altres centres i és una manera exportable a la contractació de professors de les universitats. En definitiva, és el començament, podria ser aquest programa Serra Hunter, que tots estem intentant veure si realment tindrà aquest impacte que tots esperem i que seria magnífic que tingués. I això seria el mateix en altres punts del sistema. Abans s'ha parlat dels hospitals, que ha de ser així, i encara trobaríem altres llocs del sistema en què això podria tenir aquesta implicació. Evidentment, conceptes que han sortit ja aquí, de que es necessita una estabilitat del sistema, que les persones necessiten tots saber aquesta estabilitat com existeix. Només per donar-vos un punt de referència, els investigadors ICREA, doncs ells aquí en aquest cas n'hi ha dos, aquestes persones tenen un contracte indefinit, però inicialment als 3 anys i després de cada 5 anys tenen una avaluació. I aquesta avaluació és el que dictarà el seu salari futur. En definitiva, el que estic dient és que els sistemes no funcionarials, que penso que tots estaríem d'acord amb que són els camins cap on hem d'anar, estan ja explorats i han demostrat que, primer, poden funcionar i, segon, poden funcionar amb èxit. Per tant, en moltes coses de la nostra carrera professional el que hauríem de fer és implementar coses que ja existeixen, però implementar-les de manera clara, transparent, que tots sapiguem les regles i aplicar-ho d'una manera profunda. Gràcies. Bé, moltes gràcies. No tenim massa temps perquè el temps ens ha tirat a sobre. De totes maneres, podem deixar fer un parell o tres d'intervencions. Hosti, Joan, no tindràs temps. Sí, deixem 5 minuts i després ho deixem per la tarda. No. Se sent? Sí. Soc Jaume Bertranpetit, soc el director de l'Institut de Recerca Biomèdica de Bellvitge. Jo m'agrada molt els comentaris, tinc molts comentaris a fer generals, però em voldria fer un explosiu en aquesta taula, no? Crec que la doctora Genoveva Martí ha explicat molt bé el sistema anglosaxó i en els fòrums de recursos humans, o potser millor dit, de direcció de persones, mal anomenats recursos humans, mai es parla de la sortida de la gent del sistema. Jo crec que és molt important contemplar, de la mateixa manera que es contempla una entrada correcta, transparent, per mèrits, que es contempli una sortida del sistema digna, sense humiliacions. I això d'aquí, als Estats Units, per exemple, jo tinc experiència també d'haver estat dintre de la carrera investigadora americana, doncs els Estats Units, que és el país liberal i capitalista per excel·lència, ens dona una lliçó com la gent amb tènior, quan comencen a perdre els grans i no poden complementar el seu sou fins als rangs que la universitat permet, se'ls va donant atribucions diferents de docència, se'ls treu l'espai de laboratori, etc, però sempre dintre de la dignitat. Jo crec que aquí és una lliçó que hauríem d'aprendre i hauríem de tenir arbitrada de la mateixa manera que hem de tenir arbitrada la manera d'entrar-hi, com ha dit ella molt ben dit, per mèrits i de forma transparent. I senzillament el comentari del discurs del Jean-Claude Juncker l'altre dia quan parlava de Grècia. És evident que els grecs s'han de posar les piles, però el que no es pot fer és el que va dir ell, va dir, escolti'm, no podem estar humiliant un poble com han fet en Portugal, Irlanda i Grècia. Per tant, Grècia ha de canviar, no pot tenir 150.000 soldats i 50.000 policies, però ha de canviar, però sense humiliacions. I això passa també en els nostres professionals quan han de deixar el sistema, bàsicament per la davallada biològica de l'edat. Hola, soc Francesc Villarroia de l'Institut de Biomedicina de la Universitat de Barcelona. La meva intervenció és una mica en relació a un comentari que ha fet en Jordi Alberch sobre la possibilitat d'incubació d'una pneumònia en el sistema que té aquests indicadors que comencem a estar bastant satisfets. I amb el meu diagnòstic, jo no soc metge, igual no s'ha encertat, jo crec que en alguns dels actors del sistema l'envelliment de la població d'investigadors és un factor de risc molt important. Potser això està influenciat pel fet que jo treballo a la universitat, possiblement el CSIC és una situació semblant, potser altres actors no, però jo crec que aquest és un risc i una petita bomba de rellotgeria que el sistema té i que en els indicadors dels propers anys podem trobar, perquè jo crec que la piràmide d'edat d'importants actors del sistema ciència nostre està totalment desplaçada i esbiaixada. I clar, segur que és per la falta de recursos els últims anys, els problemes de reclutament, amb la qual podem pensar que potser si els escenaris econòmics futurs són millors, doncs aquest problema es pot resoldre. Però juntament amb una oportunitat, això pot ser la segona bomba de rellotgeria. Perquè si els processos de reclutament de personal jove no canvien radicalment i es modifiquen amb una orientació d'excel·lència, podem trobar-nos amb l'efecte contrari de consolidació, perquè s'ha creat un buit d'un nou col·lectiu de personal amb uns rangs d'excel·lència que no siguin els adequats. I això penseu que hi ha qüestions, s'han dit molt, qüestions formals, qüestions de legislació que ho fan difícil. No ens enganyem i siguem autocrítics. No hi ha només una qüestió formal, hi ha també uns hàbits, malauradament participem de molts hàbits hispànics en quant a la manera d'abordar els temes de personal, i amb això també cal un canvi d'actitud i cultural que potser l'oportunitat d'un estat nou pot donar. Gràcies. El Jordi Alberg. Sí, gràcies. Jo participo dins de la... Em sentiu? Sí. Dins de la LERU hi ha un grup de treball que és sobre la carrera científica. Nosaltres participem a veure com té que ser el model de la carrera científica dins de les universitats intensives en recerca. Llavors hem estat analitzant els diferents models que hi ha, el francès, l'alemany, l'anglès, el finlandès, i totes les formes. Realment és una mica el quadre que posava la Genoveva, que tens... Comencem des del predoc, la carrera científica comença amb un predoc, després va el postdoc, després un júnior, sènior, i al final acabes. Quan vam arribar amb el tema d'Espanya, realment va ser patètic. Jo crec que ara no tenim cap carrera científica perquè ni els lectors ni Ramón y Cajal es poden col·locar, i ho vaig dir-ho així, no em va fer dir que surti, i en el paper que va sortir surt aquesta situació, a veure si hi ha una certa reacció, no? Nosaltres una mica de cara a futur podem estudiar una mica realment, com he comentat abans, és un parxe que s'ha posat, que ha fet una feina realment excel·lent aquí, el podem extendre o no, si canviem el sistema, realment a la part de personal, la part de carrera científica, jo crec que és crític perquè tot es basa en el personal i en aquest moment una de les meves preocupacions és que realment el personal jove, aquests investigadors joves que tenim ara són els que estem patint, és la part més feble, i si no els cuidem doncs acabarem amb uns investigadors ja envellits i realment el futur pot ser negre. Cuidem el futur i cuidem el personal jove, que és el que té que ser. Molt breument, només per també afegir el que deia l'Albert ara mateix, però tornant a la... Josep Lluís Pellegrí, de l'Institut de Ciències del Mar, perdoneu. Tornant al símil del Messi, el Messi és perquè tenim cantera, no? I jo penso que potser una de les coses més importants a tenir en compte quan pensem, i el que s'ha parlat al llarg de totes les taules, és el tema de la cantera, que té que començar des de l'escola primària, o buscar-lo fora també, però el Messi, com a exemple particular, és de la nostra cantera. Llavors, la cantera i la peculiaritat i la singularitat del sistema català penso que ve en gran mesura, i potser no es pot parlar de genètica ni de res, però de la rellevància que li donem aquí des de l'escola a la recerca, a aquesta potencialitat i aquesta creativitat. Jo penso que aquesta potser és una de les coses que s'ha d'anar seguint al llarg de tota la trajectòria, escola, universitat, xarxes on s'integren totes les universitats, si s'integren els centres de recerca, sempre amb aquesta idea de fer cantera, perquè aquesta gent que poden ser els millors, si pot ser que es quedin, no? Només afegir això, gràcies. Bé, crec que ja no hi ha més temps. Si algun membre de la taula vol fer algun comentari. Penso que ja tenim tots molta gana. La propera taula...